Tomato Assassin! Però què és això? Maleït cementiri? Això no és cap cementiri. Vés amb compte. Collons! I et trobem un Tomato Assassin. Tan sols quedes tu per omplir les places d'aquest abocador de deixalles. Ja tornen a tocar-me el que no sona. Quina colla de pesats. En aquest planeta no pots baixar la guàrdia. Aquí s'acaba el teu viatge, nadiu Toret.